Per tant, jo li pregunto, Miquel, quants anys fa que em coneixes amb en Jordi Turull? Quants? Quants anys fa que treballes amb en Josep Rull? Quantes vegades has negociat coses amb la Marta? Quantes? Avui no hi són. Què penses fer? Què penseu fer? Per tant, els hi tornem a preguntar, és possible el diàleg amb el PSC? No li estic plantejant un diàleg perquè s'assumin en el nostre projecte polític de la República, que ja sabem que no i és lícit que no ho sigui. Però es pot parlar de democràcia, es pot parlar de dignitat, de dret, de rebuig a la persecució judicial d'idees polítiques, de reconeixement i acceptació dels drets i de la voluntat dels catalans? Com ja hem dit que no és qüestió de paraules, sinó de fets, li proposo cinc punts inicials, però són propostes per permetre, per permetre veure si les seves paraules queden aquí o podem anar més enllà. 1. Afegeixis a la taula contra la repressió que ha promogut el president Torrent. Una taula que va de democràcia i de defensa de drets fonamentals. 2. Reconeguin que hi ha presos polítics a l'estat espanyol i que la justícia espanyola està actuant d'una manera inacceptable. 3. Humanitzi el patiment dels represaliats i les seves famílies. 4. Deixin de participar en manifestacions on es produeixen expressions feixistes que són inacceptables en una democràcia. I 5. Deixin de ser còmplices de l'alteració de majories parlamentàries que es duen a terme per les vulneracions que fa l'estat espanyol. Si no vol començar amb els cinc de cop, en li proposo un. Un senzill. Vagi a les presons, vagi a Soto, vagi a Estremera, vagi al Calameco, visiti els seus companys i, si vol, jo l'acompanyo. Li faig aquesta oferta que és sincera.